I com cada dijous és el moment de l'espai polític, aquesta setmana toca l'espai de Junts per Amposta. Manel Ferrer, quan vulguis. Hola, molt bon dia a tothom. Bé, avui a l'espai polític ens toca a Junts per Amposta. Per una banda m'acompanya Eric Esteban. Bon dia, Manel. I també Roser Casanova. Molt bon dia, Manel. Molt bon dia. Com sempre diem, tenim poc temps i molts de temes a tractar damunt la taula. En tot cas, Eric, tens un llistat de temes a debatre. Potser el millor seria començar el darrer ple en les mocions que vam presentar. Correcte, per ser propositius, ja que ens diu l'equip de govern que sempre som destructius i no propositius, doncs per tant volem començar anomenant i descrivint aquestes dues mocions que normalment solem presentar als plens ordinaris, i una de les quals la va presentar la meva companya Roser Casanova, que va sobre el funcionament de la deixalleria municipal. Així és, Eric. Esta vegada vam intentar fer una moció a favor de la deixalleria, escoltant una mica els pregs dels treballadors i dels usuaris que ens havien comentat pel carrer, i bueno, el que nosaltres vam proposar va ser que s'hauria d'establir un control rigorós a l'entrada de la deixalleria, perquè moltes vegades van a empreses que estarien obligades a tindre els seus propis gestors de residus, com per exemple pugui ser Pellicer o puguen ser d'altres que estan a Campredó i tal, però llavors realment la deixalleria hem de tenir en compte que està ubicada per anar al públic, no les empreses. Vale? Llavors, clar, si sobresaturen les empreses portant molts electrodomèstics o portant molta runa, és un servei que estem pagant entre tots els ampostins i ampostines. Per això també el rebut de la brossa puja molt. I això, llavors nosaltres per això vam dir que sobretot un control rigorós, vale? Després un augment de personal, perquè a vegades la persona que està allí no dona abast. I llavors tu vas a tirar una petita cosa i te toca esperar molt de rato perquè potser davant tens una furgoneta que va plena i aquell xic pobre doncs, va dient on ha d'anar cada cosa i perds un munt de temps. I després també estudiar l'ampliació dels horaris o millorar-la. Per exemple, si és més propositiu entrar a primera hora del matí i a les 8 perquè la gent abans d'entrar a treballar pugui anar a la deixalleria, potser és millor que plegar a les 2 del migdia que la gent ja està dinant. Vale? Fer un estudi de la viabilitat i dels horaris que més convindrien per a la deixalleria. Una informació que ja té l'equip de govern, perquè tothom que va a la deixalleria se queda registrat i per tant ja saben quin és l'horari de més afluència d'aquells ciutadans que porten aquesta deixalla. En tot cas, com bé has dit al principi, totes les mocions que presentem des de Junts per Amposta sempre va en el sentit de millorar els serveis que l'Ajuntament està oferint als nostres ciutadans. I en aquest sentit també l'altra moció que havíem presentat, Eric, fa referència justament on estem ara en aquests moments, a les instal·lacions de Ràdio Amposta. Sí, nosaltres, arran dels aiguats del setembre, els estudis d'Amposta Ràdio es van veure afectats per aquestes pluges torrencials que van patir no ara, sinó ja fa un parell de mesos al setembre, i per tant el que ens trobem aquí en els estudis ara mateix, ja que la gent només ens pot sentir, bueno, en aquest cas veure també per YouTube, no? Però el que ens trobem aquí és una forta olor a humitat, veiem tot el parquet bufat, unflat, veiem taques també d'humitat a les parets, és un ambient totalment insalubre i nosaltres ens fiquem també a la pell dels propis treballadors de l'Ajuntament que és un entorn que no és agradable per poder treballar, i més que els estudis de la ràdio que han d'estar insonoritzats pel tema del so i de la qualitat, no? Totalment, Eric, perquè és que ho has dit molt bé, vull dir, nosaltres venim, estirem 20 minuts i quan hi ha alguna tertúlia també hi ha poc temps, però la gent que estan aquí permanentment moltes hores estan en un ambient que és totalment insalubre. Una exposició de moc, que no és normal. Totalment, encara que diguen que des de seguretat han dit que no incomplís cap normativa i que és segur l'ambient. Escolta, només fa falta entrar, veure l'olor i com està això. Per tant, la moció anava en el sentit d'accelerar al màxim possible la reubicació o, mentrestant, fer un trasllat provisional a un altre lloc. Sempre també, a banda de que sempre som destructius segons l'equip de govern, també una cosa que sempre ens diuen és que presentem mocions que ells ja tenen previst o que ja estan fent, perquè la resposta de l'alcalde en aquesta moció que vaig defensar jo mateix al ple ordinari ens va dir que ja estaven treballant amb els tècnics per tal de reubicar temporalment aquests estudis de ràdio. Jo com a tecnòleg puc afirmar, i aquí Jordi Galo, que està a l'altra banda del vidre, també ens ho podria dir, la ràdio d'avui en dia va per internet, és a dir, no hi ha unes antenes com abans que s'emitia des del propi estudi de la ràdio. Per tant, reubicar l'estudi de la ràdio pots ubicar-ho a qualsevol lloc municipal que tingui connexió de fibra òptica. Per tant, és molt senzill fer aquest trasllat. En un parell de dies ja podríem tindre l'estudi de la ràdio. Això és com totes les mocions que s'acaben aprovant. Si hi ha voluntat de l'equip de govern, escolta, el que passa és que
les poques que ens aprova, després fem un seguiment i veiem de que o bé costen temps i temps perquè es tinguin endavant, o bé no es fan mai. Sí, un preàmbul d'aquesta moció, i en això acabo, si us sembla, és que nosaltres hem continuant dient que aquests 9, ja pràcticament 10 anys d'Esquerra Republicana al nostre Ajuntament, l'estat de deixadesa a la ciutat és evident, és palpable, un dels quals és aquests propis estudis de la ràdio. L'alcalde ens va comentar que quan van reformar el sostre del mercat municipal ho van fer a través d'una subvenció de la Diputació i, per tant, com a totes les subvencions sempre estan molt encorsetades i només els van deixar, i també per les presses, ho va dir l'alcalde, per les presses de tindre el sostre del mercat municipal reparat. Recordem que els estudis de la ràdio són les caselles adjacents d'aquest mercat municipal. Per tant, la resposta que li vaig fer jo al ple és, home, doncs ja que reformàveu el sostre del mercat municipal, també s'ho que incloure el sostre de les caselles del mercat i no només parcialment. Bueno, com sempre diu l'alcalde, és culpa de l'anterior govern, i en aquest sentit, ja que han passat estos dies tots sants, sí que m'agradaria fer referència a unes declaracions que continuem fent l'alcalde. Va tornar a dir que el cementiri estava abandonat durant 28 anys, ha estat abandonat el cementiri i que es van trobar un cementiri destruït i abandonat. Bueno, escolta, gràcies a Déu la gent té memòria i recorda perfectament quan el cementeri estava al capdavant el David Montllau. És més, David Montllau fa pocs dies, de fet, també li van fer una entrevista recordant com estava en el cementiri i com està en aquests moments. El cementiri, quan estava David Montllau, s'ha fet moltíssimes reformes i val la pena recordar que en aquests 10 anys l'únic que han fet és enderrocar nínxols. Diu que queda molt per arreglar, per supòs que sí, però a veure, el que sí que queda clar és que després d'aquests 10 anys el cementiri sí que no ha millorat. Bueno, sí, no fa gens de goig, però és que a més l'únic que han fet és col·locar la taxa del cementiri, perquè justament estos dies la gent que ha anat al cementiri se n'ha adonat de que en lloc de millorar s'han trobat uns bassals en la que davant de molts de nichos la gent no podia accedir al lloc on estan els seus difunts. I això és un tema que ha de millorar. És el que diu la gent, Manel, que ja que paguen una taxa, per lo menos veure una milloria, perquè la capella estava bruta, no hi havia llums als lavabos, hi havia moltes deficiències que pagant una taxa realment s'hauria de veure una millora. El que em sap més greu és que a sobre l'alcalde digués que fa 28 anys el cementiri sí que està abandonat, està destruït, quan el cert és que en aquests 10 anys el que sí que fa pena és com tenir el cementiri en aquests moments, quan abans era enveja de molts de municipis del voltant. Sí, però és que a més, la part nova del cementiri que ha construït Esquerra Republicana és on se concentra la major aigua. I tenim constància d'un enterrament d'un senyor aquest cap de setmana passat que hi havia 2 pams d'aigua i que la labor de fer l'enterrament va ser molt difícil també amb l'enuig, en aquest cas de la pròpia família. I també al mateix ple vaig fer jo mateix un prec a l'alcalde dient el que dia la meva companya Roser de les deficiències que hi ha al cementiri, que a pocs dies de Tots Sants el cementiri no feia goig, i a més també vam recordar que a la caseta de l'exterior del cementiri, on se venien abans les flors, també hi ha persones vivint, hi ha ocupes en aquella caseta, igual com a la caseta de recepció, etc. Per tant, estem parlant de que el cementiri, com diu Manel, no fa goig, i a més hem de recordar una cosa, aquestes flors ornamentals que han col·locat al passadís central, si us fixeu, hi ha cossis, hi ha macetes. Què vol dir això? Que quan se faran malbé, se retiraran aquestes macetes i no tornarem a tindre flors. Per tant, nosaltres el que proposem és no la setmana abans de Tots Sants, sinó que facin un bon pla de jardineria perquè el cementiri torni a fer goig. Que faci goig contínuament. I també el que vam demanar, Manel, a una comissió, recordar-ho també, és que per favor fiquessin seguretat per tots els robatoris que hi havia dins de les flors ornamentals, que la gent en estos temps se gasten uns diners per a decorar les làpides dels seus familiars i que moltes vegades se ho troben robat. I també vam demanar que, per favor, fiquessin més seguretat, que això també era important. Totalment. El que se'ns va dir és que l'únic que podien fer és que la policia local anés passant, però anés passant per fora. Nosaltres no demanàvem això, sinó que demanaven una persona de seguretat. Una seguretat que anés per dins i anés vigilant. Però bueno, a veure, també, Eric, al ple, dins l'ordre del dia, hi havia un tema que en el seu moment va ser polèmic, que era el tema de la devolució de la fiança a la UTE, Servidel i Bioma Facilities, aquesta empresa aquí d'Amposta, una empresa del Tebre, de la fiança de retorn de les obres d'urbanització d'eucaliptus. En aquest sentit, val la pena recordar que a l'any 2017 l'equip de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya diu que van fer cates a la urbanització d'eucaliptus i que les xarxes de clavegram s'esfonsava totalment i que això comportaria gastar molts de diners. Escolta, a la pràctica han passat 10 anys i han de retornar la fiança perquè justament el director d'obres de la urbanització d'eucaliptus diu que, segons allò consultat als serveis tècnics municipals, no consten problemàtiques de funcionament.
però és que, a més, diuen que després de 10 anys de funcionament, els serveis tècnics municipals diuen que està tot perfecte i tot és correcte. Per tant, una vegada més, ens tenim que escoltar les declaracions que fa l'equip de govern culpant a l'anterior govern i a la pràctica veiem que no. I això va ser motiu d'un tema que a mi sí que m'agradaria aquí deixar clar, en la que per part de Som Amposta es va aprofitar per a dir, ja que és un tema que legalment l'Ajuntament està obligat a retornar aquesta fiança si el director de l'obra i els serveis tècnics municipals diuen que l'obra està en perfectes condicions i més després de 10 anys de funcionament, s'ha de retornar la fiança que havia deixat aquesta empresa. Per tant, legalment, nosaltres vam votar a favor. Va votar a favor l'equip de govern, Esquerra Republicana, i vam votar a favor nosaltres. Això va donar peu a que des de Som Amposta es digui van de la maneta Esquerra i Junts per Amposta. No, escolta, de cap de les maneres, no podem anar mai de la mà d'un equip de govern com Esquerra Republicana de Catalunya que ha deixat la ciutat com tenim en aquests moments. I això des de Som Amposta ho sabem perfectament. En tot cas, i la gent sap perfectament, que en el seu moment el que sí que anaven de la maneta era Som Amposta i Esquerra Republicana de Catalunya per a fer fora a l'anterior equip de govern i a l'anterior alcalde. I això no ho poden negar. Per tant, de la maneta d'Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Amposta, de cap de les maneres. I més amb l'acció de govern que tenim en aquests moments aquí a la nostra ciutat. Sí, jo ja ho vaig recordar a una comissió, no? És a dir, realment els polítics han de fer cas dels tècnics i per tant si hi ha tots un seguit d'informes tècnics que avalen que l'execució de l'obra s'ha fet correctament, el polític pot dir. És que és més que el polític s'ha de curar les espatlles i dir no, és que la responsabilitat és del tècnic que per algo és competent en aquest tema. És que no és el polític qui construeix sinó el tècnic, no? És que Manel és metge de professió, no és enginyer ni arquitecte. Però és que a més, qualsevol alcalde, sigui l'actual alcalde o l'anterior alcalde, quan signa un acte d'unes obres, lògicament aquell acte prèviament ha estat validada i està signada pel director de l'obra corresponent i pels serveis tècnics municipals. És a dir, que un alcalde no signarà mai una recepció d'una obra o un acte d'unes obres si prèviament això no té el segell i la signatura del tècnic corresponent. Sí, a veure, per no fer-ho més llarg, és a dir, ja sabem quina és la manera de fer política d'Esquerra Republicana i de Som Amposta, no? És a dir, la manera de fer política és contra l'anterior govern i en aquest cas contra la teva figura, Manel. És a dir, el mateix exemple el tenim amb la residència d'avis. Igual. Se va fer una publicació a les xarxes socials, que per cert jo vaig participar perquè estava dient l'alcalde mentides com a punys, on dia que la residència d'avis s'esfondrava per culpa del senyor Manel Ferrer perquè va voler córrer massa i en 8 mesos se va construir la residència d'avis. Quan jo li dic, senyor Adam Tomàs, quan vostè tingui els informes dels tècnics que diuen que això és així, porta-ho a la comissió pertinent de l'Ajuntament d'Amposta i allí debatrem i mirarem i estudiarem per què ha passat i què és el que hi ha, no? Però, Eric, lo fàcil és difamar, dir falses veritats, mitges veritats o directament dir mentides i, escolta, allò de difama que algo quedarà. En aquest sentit, jo crec que en aquests moments els ciutadans d'Amposta ja comencen a donar-se exactament quina credibilitat té el nostre alcalde. I, per tant, les declaracions que fa ell sempre les hem de posar en quarantena. És més, lògicament, el que farem és, ja ho han fet, demanar els estudis geotècnics d'on està ubicada aquesta residència. I pot ser que, com qualsevol edifici, hagi fet un assentament, que això és completament normal, però d'això a dir que la residència s'enfonsa i que això és perquè s'ha construït malament per culpa de Manel Ferrer, això és una demagogia que, per a mi, un alcalde de la ciutat d'Amposta és d'una baixa categoria que pugui dir això. Però, Manel, si això fora cert, és el que parlem abans d'Eucaliptus. Tenen 10 anys de garantia de construcció. Claro. Què esperen? Que reclamen. Fixeu-vos, la plaça del Mercat, molt ràpid, plaça del Mercat, què han fet? Han deixat perdre-la. Per què? Per a tombar-la, enderrocar-la i fer una plaça nova. I això és el que fan amb tot, amb els camins de la Ribera. Que en lloc de reparar-los el que fan és els trituren, els deixen de terra perquè els mantenisquen el quantitat de regants. I fan el mateix. La política de l'esquerra és deixar de mantenir les coses per a construir-ne de noves i per tant penjar-se la medalla. I el problema que hi ha és que el que es dediquen és a enderrocar edificis, a enderrocar estructures que podien funcionar perfectament i es passen anys i anys amb projectes de lenta maduració i lenta cocció, com diu l'alcalde, però mentrestant, la ciutat d'Amposta, ara tindrem una fira de mostres sense tindre un pavelló en cara i ulls com se mereix una ciutat d'Amposta. I després escoltes a l'alcalde que diu és que Amposta econòmicament va com un tiro. No sé quantes empreses han vingut aquí, no sé quants llocs de treball s'han creat aquí. Escolta, senyor alcalde, que vostè no passeja
per Amposta, que no passeja com estan molts de comerços, que no passeja pels polígons també com està, i l'excusa de que per culpa de la regió Eucaliptus ara no han pogut acabar les obres d'urbanització del polígon de l'Oriola. Escoltem una cosa, però que es creu que els ciutadans d'Amposta som innocents i ens creiem les seues mentides? És que arriba un punt, ja dic així, que jo crec que en aquests moments la credibilitat que té l'alcalde d'Amposta, el senyor Dan Tomàs, els ciutadans d'Amposta ja saben perfectament quina és. Però és que pel que volen van a buscar empreses externes. Per tant, si tan saturats de feina van, o contractes més personal al funcionari de l'Ajuntament, o busques empreses externes, que això és un recurs que el propi Ajuntament pot utilitzar. Per tant, tampoc no és excusa. El que no pot ser l'administració, companys, és viure permanentment de subvencions. Evidentment que són necessàries les subvencions tant de la Diputació com de la Generalitat, com de l'Estat, evidentment, però aquí vull trencar una llança a favor de Manel Ferrer. O sigui, Manel Ferrer, quan va governar, quan va ser alcalde, Amposta i tot el país va viure la pitjor crisi econòmica dels últims anys. I què vam tindre? Vam tindre moltíssimes infraestructures i moltes d'aquestes en poques subvencions. Per tant, el que ha de fer l'equip de govern, ara que paguem més impostos que mai, és començar a governar i tindre unes bones infraestructures per a la ciutat. Has dit una cosa que és importantíssima. Davant de la pujada d'impostos aberrant que es produís cada any, per una pujada que és, jo diria, totalment abusiva i inacceptable, sempre diem el mateix, és que si com a mínim això tingués una traducció a nivell dels serveis que ofereix a la ciutat, però és que veiem que el tema, nosaltres, i això no ens cansarem de repetir-ho, les famoses 3 S, la S de serveis, els serveis, el manteniment de via pública d'aquí d'Amposta no ha millorat gens. Amposta, malauradament, mos pesa, no fa gens de goig. El tema de salut, el tema de l'hospital, estamos en ello, però encara té moltíssimes mancances i aquells usuaris ho saben perfectament. I el tema de seguretat, escolta, no són fets puntuals, com sempre acaba dient l'alcalde, perquè, escolta, ahir mateix se van produir actes que queden reflexats a les xarxes i això no pot negar ni l'alcalde ni la regidora d'Interior perquè, malauradament, Amposta no és gens segura. Però és que, a més, retornant al tema de sempre culpant a l'anterior, quan fem reposició de serveis de carrers, sempre ell s'ompli la boca de que l'anterior govern es faltava carrers sense fer reposició de serveis i que ells sempre que el que fan ho reposen serveis. Tenim exemples de que no és així, no? Per exemple, el carrer Barcelona. El carrer Barcelona, aquest episodi dels aiguats, han hagut 2 pams, si no més, d'aigua. I, per tant, ja que van fer l'asfaltat aquest parcial, que tampoc no entenem, perquè el carrer Barcelona, a veure, hi ha altres carrers a la ciutat molt pitjors que el carrer Barcelona. Pues van fer un asfaltat parcial, van fer un parxejat, que es diu, i no van fer cap substitució, en aquest cas, de pluvials. I l'exemple el tenim en aquests aiguats que el carrer Barcelona, com altres indrets de la ciutat, han estat plenament inundats, que per cert, aprofito els aiguats perquè aquests dies a les xarxes s'han penjat la medalla que ells, el sistema de bombeig, tal. Qui va fer el sistema de bombeig, Manel? El sistema de bombeig, els pluvials del passeig Canal Marítim i el sistema de bombeig se va instal·lar quan jo era alcalde. Ells sí que és cert que han repujat el que és el sistema de bombeig, però el sistema de bombeig va funcionar perquè és que vam tindre unes gestions continuades en la comunitat de regants per que poguéssim abocar aquestes aigües pluvials directament al canal, que aboquen directament allí. Però que es penja la medalla que ells han posat els pluvials del canal marítim o que ha fet el bombeig, això no és cert. Però és que, a més, aquí a Amposta no ha plogut tant i tant perquè tornéssim a tindre els mateixos problemes de tota la vida. Quan ells diuen que en el seu moment hi ha declaracions, la hemeroteca és molt persistent, en la que diuen que ells van fer una obra al carrer Sebastià Joan Arbó, que això milloraria per sempre el tema d'inundacions en aquell carrer. I ens hem trobat que, escolta, feia anys i anys que no s'inundava el pavelló esportiu o l'altre pavelló a l'auditori, i en canvi ara s'inunda, per la qual cosa dius, escolta, però és que quan ells diuen és que nosaltres quan fem obres també fem reforma integral de serveis, que ho han fet això al passeig Canal, que han fet això al carrer Salamanca o ara al carrer Barcelona. Per tant, ells diuen moltes coses que no són certes i la gent ho han de saber, això. Uns aiguats que també han afectat molt els camins rurals. Per les xarxes socials hi ha molts de veïns i veïnes que es queixen del mal estat, però no d'ara, sinó ja de fa mesos, perquè és un mal endèmic el tema del manteniment dels camins rurals. És que no es pot passar, I arran que digui això Manel, dels aiguats, l'alcalde, aquestes últimes declaracions, vol que Amposta declarar zona catastròfica. Senyor alcalde, vostè ha vist el que ha passat a València? Per l'amor de Déu, Amposta, a veure, han caigut 200 i pico litros, evidentment, però no comparéssim, no fiquéssim al mateix sac que Amposta ha de ser zona catastròfica.
Què mos dedueix això a nosaltres? Que si declaren zona catastròfica, jo no sé exactament a quins nivells n'hi ha de zona catastròfica, però si ho declaren així, suposo que se podran acollir a altres subvencions o ajudes d'altres administracions. No, ell sap perfectament que per declarar zona catastròfica té uns beneficis, però també té molts d'inconvenients, en la qual cosa ell s'ompli la boca dient que farà això, però a la pràctica, i mira, ja ho veurem, això no serà declarat en posta com a zona catastròfica perquè no és en cap de les maneres. El que sí que és cert és que aquests aiguats serviran per a millorar un dels punts negres d'Amposta des de fa anys i panys, que és el tema del barranc de Núvols. Perquè ara sí, el Ministeri d'Obres Públiques del Govern Central està fent obres al Nacional 340 a l'alçada del Bafebro, que és on travessa el barranc de Núvols, i això sí que millorarà moltíssim i no es tindrà que tallar el Nacional 340 quan plou molt. Bueno, companys, des de Control ens informen que fins aquí tenim el nostre espai polític. Com sempre se fa curt. Sempre es fa curtíssim perquè hi ha moltíssims temes, però el que sí, i repetim sempre el mateix, ens agradaria que aquest espai la gent ens pogués trucar i poguessin contestar directament. Però bueno, tenim altres vies de contactar amb la gent perquè, afortunadament, tenim molts ciutadans d'Amposta que ens venen a parlar, que ens fan arribar la seva problemàtica, i nosaltres l'únic que volem fer és ser portadors d'aquestes consultes, d'aquestes problemàtiques que hi ha moltes ciutadans aquí d'Amposta. Com sempre, a disposició de la ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu, I fins la propera. Adéu, bon dia.